dijous i ho fem, com no podia ser d'una altra forma, per preguntar per partidors. I tu, què opines? T'agrada partidors? Pues sí, está bien. Está bien siempre y cuando no haya tanta economía. Està estupenda, molt bonica. El que passa que segurament els baus no faran per així ja. Ara ja no faran, No van entrar per així pegant-se trompades. però sí que mos agrada, sí, mos agrada molt. Sí, la primera que ho veig, i la veritat és que està prou bé. A veure lo que dura, ¿no? Siempre hay que transformarse, nos hemos transformado en una plaza así que no sé lo que es, pero está bien, bien, me parece bien. No podemos pasar por el medio con coche, pero bien. Que se caerá mucha gente, sobre todo por los pasos estos que hay así no son regulares, esto es lo que pienso. El desagüe, cuando caigan los papelitos. Y me gustan las farolas, cosa que he visto por ahí que a casi nadie porque las llaman el ahorcado. Està molt bé, no sé si feia falta fer-ho i gastar-se tants diners quan fan falta diners per tantes coses, però bueno, al final no faltava més que després de la pasta que val que estiguera mal. És que ara que està acabat no me desagrada, A mi no me desagrada com ha quedat. L'únic que jo no m'acaba d'agradar són les faroles. Penso que tenia que haver tingut un altre estil, però per lo demés a mi sí que m'agrada. Jo crec que s'anirem acostumant poquet a poquet. A mi no. Pues a mí yo creo que ha quedado mejor de lo que pensaba, Però a mi no m'agrada. Per què? Perquè no m'agrada, m'agradava més com estava antes. Serà molt bonico, ho hauran fet, però no, a mi no me diu, això a mi és que no me diu res. Acomodat a moltíssima gent, pràcticament a tota la població de molts nivells, tant de gent que tenim negocis, a gent particular, però ara bonica i fagots, perquè és de veres, fagots i bonica. Sí, me gusta, pero lo que he dicho que esto, las farolas lo deberían haber hecho de otro color, que parece color oxidado, ¿verdad? Sí, m'agrada, però trobo un poc a faltar el que era abans perquè és el que hem viscut tota la vida, no? Però suposa que si es trau profit i la gent s'acostuma a vindre, pues pot ser un lloc d'encontre bonic. Ara ho estàvem comentant, que està molt bonic. Aquesta plaça ha quedat molt bé. L'únic que tallaran el tràfic i potser serà més difícil aparcar, però la plaza ha quedado estupenda. Hombre, mola más. Mola. Ahora sí. ¿Qué sería lo que más os gusta? Pues los bancos, que parecen de buen aire. Els bancs jo crec que havien d'haver tingut un poquet de respaldo i no tan llargots. No li pareix? Que bonico. Hi ha prou asientos per al personal també, perquè se senten i descansen un poquet. I com així hi ha tantes cafeterías y todo, pues está muy bonito. Y esta sombreta también. Pues muy bien. Lo que más gusta, se supone que las palmeras representan acequias, ¿no? Algo de eso. Está bonita la idea. Lo que menos nos gusta, no veo nada que nos guste, está todo muy bien. A mi el que més m'agrada són les palmeres, si és que van bé i no se sequen, però és el més bonic i els bancs també estan molt bé, són molt originals. Lo que menos, que el trosset se queda molt estret perquè passe la cabalgata i les professors se l'animarà. Ha quedat molt menudet. El canvi de circulació del trànsit rodat dels cotxes crec que va ser en el futur, crec molt probable que n'hi hagi modificacions del trànsit. ¿Os gusta más ahora o antes? Ahora.